Molt bé, i ara comencem la sessió 6 amb la conferència Una mobilitat personalitzada, sostenible. Que vingui a l'escenari el senyor Alfons Cornella, fundador de Institute of Next. Benvingut. El senyor Cornella realitzarà una intervenció de prop d'una hora on ens parlarà, d'entre altres coses, d'un dels principals reptes de la ciutat, que és la mobilitat. Molt bé. És aquest el passador? Aquí té, en color verd, el Next. Molt bé. Gràcies. No sé si ho podem veure a la presentació. Esperem que sí. Molt bé, gràcies. Molt bé, suposo que fa unes quantes hores ja que esteu sentint coses de mobilitat i com hem vist regulacions, ordenances, etc. I l'objectiu dels propers minuts, que espero que siguin menys, espero que tres quarts puguem acabar, és fer una reflexió que no ve d'un expert en mobilitat, perquè jo no ho soc, jo bàsicament treballo en temes d'innovació amb empresa, però és un dels temes amb els que ens creuem més vegades en els últims mesos i per tant volia fer una reflexió de cap on es va doncs, en aquest món. De fet, aquesta cosa que el títol que li he donat és aquest de planificar o adaptar-se, que ja planteja des del principi com una pregunta rellevant. No? El món de les infraestructures, el món de les ciutats, el món de la mobilitat és un món de planificació, és un món en el qual es treballa a molt llarg plaç, es treballa amb projectes de gran envergadura, molta inversió a llarg plaç, i la veritat és que en aquests moments hi ha una gran crisi del concepte planificar, no en el món de les infraestructures, sinó en el món en general, i després veurem per què. Val? Molt bé, molt ràpidament, jo fa més de 25 anys que em dedico a temes d'innovació, els meus clients normalment són organitzacions de l'àmbit privat que tenen una necessitat de canviar constantment els seus models, no? I d'adaptar els seus models de negoci, en altres paraules, d'innovar. No? De fet, nosaltres, una de les nostres principals activitats consisteix en entrenar els equips de les empreses a com innovar. Durant els últims anys, com a conseqüència d'aquesta feina, doncs hem contactat, hem treballat, hem intersectat amb molts innovadors, amb molts emprenedors, i una mica, per tant, l'esperit que us vull transmetre en aquesta presentació no és tant què és el que tenim avui, perquè aquesta gent mai pensa en l'avui, sinó què és el que ens pot venir el demà. I, per tant, al final del dia d'avui, de totes tantes presentacions, permeteu-me que fem una mena d'excursió, no? A quin món anem. Algunes de les coses que presentaré us semblaran bastant esbojarrades, impossibles, veurem, però crec que l'objectiu és passar una estona divertida veient cap on va això de la mobilitat. Deixeu-me dir també que els que esteu en aquest camp teniu sort perquè aquest és un dels camps que experimentarà més transformacions en els propers 10, 15, 20 anys. És a dir, n'hi ha uns quants que es transformaran de manera radical. L'energia és un d'ells, per exemple, la mobilitat és un altre i especialment el món de les ciutats. Fet si analitzem una mica quines són els canvis al nostre voltant, les noves necessitats que apareixen, la primera i més significativa és el fet que anem a un món amb més ciutats i més grans. Bé, això és molt fàcil de dir, algunes xifres que segurament ja us han dit durant el dia d'avui, però l'estimació és que anem al 2050 a quasi el 70% de la població del planeta en ciutats. Perquè tingueu una idea, doncs, es va superar la meitat cap a 2015-2016, és a dir, la meitat de la població en zones urbanes, estarem al 70% en el 2050. Això representa més o menys uns 6.400 milions de persones. O sigui, per tant, la pressió en noves solucions per a la ciutat serà realment brutal. S'estima que cada any de 60-80 milions de persones de tot el món passen a viure a ciutats, més que la població de països com Alemanya. I aleshores la gran pregunta és si les ciutats a les que anem són aquestes, no? Són ciutats ordenades, diguem, on et pots moure, no? On òbviament hi darrere una inversió de moltíssimes dècades, moltíssims recursos. Tòquio és el paradigma, en aquests moments és la ciutat més gran del món, 30-40 milions de persones, segons com es mesuri, no sé si heu estat, però és veritablement un miracle que puguis moure d'un lloc a l'altre amb absoluta precisió. Jo he estat dues vegades i el que també et sorprèn és que no sabent japonès en absolut és capaç de moure't. No? Com a anècdota, si em permeteu, en un dels viatges i en una de les ciutats on no hi havia absolutament res en anglès, vaig poder treure un bitllet
del metro perquè vaig apretar el botó que estava més apretat. O sigui, quan veies el panell, hi havia com 100 botons i vaig apretar el que estava claríssimament que la gent havia apretat més. I efectivament, aquell és el que et donava el bitllet. No? Però és molt curiós veure com una ciutat tan ordenada, però a l'altre costat hi ha una altra possibilitat, que és que les ciutats acabin sent això. És a dir, en una part molt important del món, les ciutats són això. No? Això és la típica situació a la Índia, en la qual doncs, hi ha un desenvolupament molt ràpid, molt desordenat, on en realitat la gent va des de les zones rurals a aquestes zones perquè és una esperança de poder viure millor. És a dir, en realitat és una possibilitat de tenir millor rendiment. Anem a veure un petit vídeo de 2 minuts que nosaltres vam fer fa uns mesos per sintetitzar què esperem a les ciutats. No sé si teniu el so connectat, suposo que sí, no? El vídeo? Teniu el so connectat al vídeo? Sí, no? Anem a provar-ho. Pots pujar? El 19 fue el siglo de los imperios, el 20 el de los estados y el 21 será el siglo de las ciudades. Los negocios se producirán en el mundo urbano, que cada día gana 180.000 habitantes. Ya más de la mitad de la población mundial vive en ciudades y en 2030 ya superará el 60%. Viviremos en ciudades inteligentes. Redes de sensores obtendrán información en tiempo real que será utilizada para mejorar la calidad de vida y potenciar el empoderamiento ciudadano. Con la ayuda de la tecnología, la sociedad civil podrá no solo implicarse, sino incluso liderar la planificación de su ciudad. El gran reto de las ciudades será la movilidad, y la solución no solo pasa por el transporte público y el uso de la bicicleta, sino también por ciudades multipolares, donde en cada barrio se pueda vivir, trabajar, comprar y entretenerse sin necesidad de desplazarse al centro de la ciudad. Tarde o temprano, los coches se conducirán solos y eso mejorará la movilidad y la sostenibilidad, un factor determinante por el cual también se consolidarán modelos de producción de proximidad, autoproducción energética y autosuficiencia alimentaria en las urbes. También optimizaremos en posesión de bienes, compartir en vez de poseer. Esto no solo será más barato, sino que además, compartir puede que sea la única forma de disponer de ciertos productos o servicios. Con ello, se requerirán nuevas infraestructuras de compartición, desde servicios para compartir automóviles, herramientas o espacio de trabajo, hasta redes digitales que agilicen el intercambio de bienes y servicios de la economía colaborativa. No será fácil gestionar ciudades cada vez más complejas, con su confluencia de situaciones impredecibles en movilidad, energía, salud, medio ambiente, multitud de factores sociales, y es detrás de lo difícil donde emergen más posibilidades para la empresa y los profesionales capaces de anticiparse. Vivimos un momento excepcional, el momento de aprovechar esta oportunidad. Aquesta presentació està feta en el context, com veieu, no públic, sinó de les oportunitats que surten per tots els emprenedors del món privat, però també amb la intersecció amb el públic, perquè efectivament les ciutats es convertiran en molt més complexes i requerirem moltes noves solucions que en aquests moments no tenim. Si tornem enrere, de totes maneres veiem que el gran repte és efectivament aquest creixement desmesurat de les ciutats i vull posar un especial èmfasi en el que passarà a Àfrica. Primer, perquè està molt a prop, després, perquè és molt poc conegut que Àfrica és el lloc del planeta que augmentarà més la població en els propers 100 anys. De fet, l'estimació és que a finals de segle a Àfrica hi hagin 4.000 milions de persones, 4 vegades més que les que hi ha ara, no m'equivoco. Passarem de 1.000 a 4.000 milions a Àfrica, estan aquí sota, i per tant serà molt important trobar noves solucions, i és molt possible, encara que la nostra a vegades soberbia ens permeti pensar-ho, que moltes de les solucions per les ciutats apareixeran de llocs inversemblants com són Àfrica, perquè no tindran més remei que fer-ho. En aquests moments la població africana viu una part molt important en el que són barris extremadament pobres, en anglès diu slums, no? Barris de barraques, però també passa a llocs com l'Índia, Pakistan, etc. Aquesta és la imatge que tenim. De fet,
si una mira doncs, la situació en moltes de les poblacions africanes actuals o de les grans ciutats, lo normal és això, aquesta és la imatge doncs, que ens presenten, aquest és un dels grans barris de barraques del món, no? Situat a Nairobi. Si una, que efectivament doncs, puc ensenyar les imatges escabroses que vulgueu, però el que és més interessant, i per això us ho estic ensenyant, és perquè l'anàlisi que es fa de per què passen aquests fenòmens, és a dir, per què passa aquest fenomen de concentració humana en aquestes situacions extremes, aquí teniu en vermell Matare, que és aquest gran lloc, que curiosament està exactament al costat de Mutaiga, que és aquest altre barri d'aquí. Això és el que et permet fer coses com Google Maps. Si vas a Mutaiga trobes això, residències amb la seva piscina, ja us ho dic, ja estan al costat. No? I us ho mostro perquè la lectura que es fa d'això és que el gran problema a països com la Índia, Pakistan, molts països africans, que es produeix aquest fenomen, és precisament perquè no hi ha solucions de transport. O sigui, com que no hi ha solucions de transport, la gent no es pot moure, la gent va viure al costat d'allà on pot haver feina. Aleshores, en el cas concret d'aquest espai a Nairobi, Eastleigh, que és això d'aquí, és un gran polígon industrial, per tant, aquí hi ha feina, per tant, la gent el que va és el lloc en el qual caminant pot anar a treballar. Això, que és un fenomen a tenir molt en compte, és a dir, podem fer l'extrapolació d'això als altres països del món, és a dir, si no tenim solucions de transport, es produiran en el temps fenòmens de concentració urbana no controlables perquè la gent anirà a viure allà, al lloc, al costat d'on hi hagi treball. I ho dic amb la voluntat de fer-vos a pensar, perquè la situació de les poblacions urbanes a Europa en aquests moments pot ser extraordinàriament diferent en 30 o 40 anys, perquè potser la població de tota Europa s'ha de moure cap als llocs on hi ha feina i no necessàriament al continent. Com torno a dir, el cas d'Àfrica és molt interessant perquè estan començant a respondre. O sigui, estan començant a respondre de muntar unes infraestructures que els permeten respondre a aquesta situació de concentració de pobresa. No? Clar, si veieu això, doncs, preguntareu quin lloc és, bueno, això és Addis Abeba, aquest és la xarxa de metro que fa ja uns quants anys doncs, que estan construint. Addis Abeba és una de les ciutats de més creixement del món, moltes vegades ens fixem en Àsia, però Àfrica, déu-n'hi-do, de fet, Etiòpia és un dels països amb creixement de dos dígits en aquests moments al planeta, fins i tot més que Xina, i si mires la xarxa doncs, de metro d'un lloc com Addis Abeba, doncs comença a ser realment impressionant. El mateix passa si mires una cosa com Kigali a Ruanda, on veus doncs, que comença a haver doncs, una certa infraestructura, o llocs com de nou a Kènia, en el que apareixen emprenedors insòlids, com aquest d'aquí, en què repensen de manera totalment nova el que és un taxi a partir de motos i, a més, una mobilitat absolutament, diguem, més, podríem dir-ne, més segura, és a dir, que el que dona aquesta mobilitat és la seguretat de que la persona és fiable i, eventualment, en el temps, doncs, fins i tot la possibilitat de que sigui menys pol·lucionant en el moment que es pugui fer amb motocicletes elèctriques. És a dir, que el que vull dir és que la mobilitat no és un fenomen abstracte, sinó que és un fenomen que està lligat a l'estructura de les ciutats. I segons com siguin les ciutats i com evolucionen els propers anys, tindrem una mobilitat o altra. És a dir, que aquí podem fer un discurs doncs, de mobilitat des del com avui, i ho trobo perfectament lògic, és a dir, què tenim avui a les nostres ciutats, però la sort que teniu, com he dit abans, és que esteu en un sector en què canviarà molt en els propers anys, sobretot els més joves de la sala, i veurem coses que estan lligades a l'evolució de les ciutats. Una de les reflexions més interessants sobre el futur de les ciutats és que les ciutats que funcionen són ciutats denses. És a dir, tenim aquesta imatge de que les ciutats disperses i tot això són les que funcionen, no és veritat. Històricament, les ciutats que funcionen econòmicament són les denses. És a dir, la densitat genera diversitat, la diversitat genera comerç i el comerç és el que genera la riquesa de les ciutats. I aleshores, perquè una ciutat funcioni, una ciutat densa, necessita una mobilitat molt eficient. Si un mira, per exemple, el mapa de Londres, no? Veu que, efectivament, d'una manera bastant espontània,
la ciutat o la zona metropolitana, el Gran Londres, ja es distribueix la mobilitat a partir d'on vius. No? O sigui, les zones blaves són les zones a les quals la gent agafa l'automòbil per anar a treballar, les zones grogues són les que agafen el metro, les zones liles són les que agafen el tren i les zones vermelles les que agafen l'autobús. No? I la zona verda clara és on camines, que és bàsicament la city, no? El qual té absoluta lògica. És a dir, que el que vull dir és que perquè una ciutat com Londres funcioni, necessita realment una mobilitat molt eficient. I perquè una ciutat com Xangai funcioni, necessitarà això, perquè una ciutat com New Delhi funcioni, necessitarà això. És a dir, que el discurs de la mobilitat en els propers anys no és un discurs de moure gent, és un discurs de fer les ciutats denses eficients. I aquest discurs, hi haurà una lluita per noves solucions, per noves idees extraordinària a nivell totalment global. La segona idea que us vull transmetre és que tenim una nova situació, i és de noves tribus, és a dir, nous grups de gent que tenen nous usos i tenen noves expectatives de moltes coses. Per exemple, seguim parlant dels millennials com si fos una espècie que està allà amagada doncs, a l'armari, no? I dius, aquests qui són? No ens adonem que aquests millennials, doncs, que és aquesta generació doncs, que de manera bastant injusta se l'ha acusat de que és una generació molt egoista, en realitat ja és en aquests moments el grup de consumidors més gran del món. És a dir, n'hi ha uns quants a la sala, podríem dir que són els que estan al voltant dels 30-35 anys, a la majoria de països del món, especialment a Àsia, són la part més important de la població. O sigui, només a Xina són 400 milions de persones, a la Índia igual. Aleshores, què passa amb aquests? Doncs aquests el que passa és que volen altres coses. No? Aleshores, tu pots estar dissenyant, fent una planificació del territori, tenint en compte la teva mobilitat, els esquemes tradicionals, i resulta que t'ha canviat a públic. No? Per exemple, en aquest article molt interessant de fa relativament poc temps, fixeu-vos com diu, els millennials no els hi preocupa el tema de tenir un cotxe. És a dir, no és el tema de tenir o no tenir, sinó que possiblement el que no volen és conduir. Aleshores, a vegades la ignorància, la nostra ignorància d'anant al fons de la qüestió de per què es produeixen les coses, de per què un determinat públic vol una cosa o l'altra, ens impedeix planificar de la manera adequada. Si això és veritat ja dels millennials, no us podeu imaginar el que passa amb la generació Z, no? La generació Z, que és la que ve després, que són els que estan a punt o ja han entrat a la universitat, aquests són molt diferents dels millennials. Una de les característiques són molt més emprenedors, s'assembla més als seus avis que als seus pares i als seus germans, i resulta que els millennials, que ho fan tots a través del mòbil, ho fan absolutament tot a través del mòbil, ni a l'ordinador, absolutament mòbil natius, tenen una característica, i és que potser aquests sí que volen cotxe. Sí, és molt curiós quan parles amb amics, no, que tenen fills d'aquesta edat, que, i els pares, que són molt progres i ja no tenen cotxe i utilitzen doncs, sistemes com a bancar, no, o el que sigui que el substitueixi, doncs els fills li diuen, escolti, perquè nosaltres no tenim cotxe. No? O sigui, és molt curiós, no? Si els millennials no volen tenir cotxe perquè no toca, i els de la generació Z potser pensen que no tenir cotxe és cutre. No? I per tant, fixeu-vos com una de les coses que hem de fer és començar a pensar en mobilitat tenint molt més en compte la voluntat, la psicologia dels usuaris. En aquesta mateixa línia, també us vull dir que no, ni ens imaginem què pot passar d'aquí 20 anys en el que una de les característiques més noves de la nostra societat serà una societat de persones de 100 anys. En aquests moments les estadístiques són bastant clares, eh? És a dir, alguns dels joves que estan a la sala viureu 100 anys, els que estan en aquests moments als instituts segur que viuran 100 anys, o no tots, però vull dir, la possibilitat de que efectivament sigui així és molt alta. Una societat amb molta gent de 100 anys, on seria molt fàcil arribar a 100 anys, requereix uns esquemes de mobilitat totalment diferents i pels quals encara no hem pensat. Deixeu-me dir una anècdota curiosa sobre aquest tema de la societat senil. El primer país del món que es troba en aquesta situació és Japó, és el país amb la població, amb més gran número de població a Nadal senil, i allà passen coses que no podem ni imaginar aquí. No? Com que gent gran, i amb gent gran vull dir gent de 80 anys, fa un delicte perquè el portin a la presó. O sigui, la idea és, si jo vaig a viure sol i m'haig de buscar la vida,
i no tinc una pensió, el primer que haig de fer és anar al supermercat, robar una cosa perquè em portin a la presó. És el sistema judicial japonès, és molt estricte i per tant segur que et porten a la presó. Aleshores, aquestes noves situacions, què té a veure amb mobilitat? Doncs potser molt, perquè l'estructura social canviarà amb uns generació Z i amb uns generació 100 anys que requeriran unes solucions totalment diferents. Per no parlar-se de tot el que representa les onades migratòries, que per molt que hi hagin determinats moviments ideològics que vulguin frenar, són infrenables, torno a dir-ho abans, 4.000 milions de persones al continent que està immediatament a sota, és a dir, en les properes dècades tindrem unes tensions a conseqüència d'això tremendes. Deixeu-me posar encara una mica més complicat el tema i veureu per què al final. Hi ha una nova geografia. Hi ha una nova geografia, el món és un altre, i resulta que hi ha noves propostes. I aquestes noves geografies, noves propostes, són extraordinàriament interessants per veure com estan resolent les coses. Ui, això no va. Separat, és possible? Ara, nova geografia, noves propostes. Evidentment, quan parlem d'això, el punt més important és entendre que Xina realment canviarà el món. O sigui, això no és una promesa d'un futur molt llunyà, això ja és així, és a dir, estan a punt de superar Estats Units en producte interior brut i quan mires les projeccions són abrumadores, és a dir, absolutament espectaculars. És a dir, el món que coneixem avui no s'assemblarà en res en el moment en què Xina prengui realment el control de moltes de les coses del nostre planeta. Tenim una fotografia del que és Xina avui, per tant, fixeu-vos quina quantitat de punts densos, no? Sobretot la zona de Xangai, la zona de Shenzhen, de Hong Kong, etc. Això està bé, però fixeu-vos, i també quan veus els grans mapes de la zona de Hong Kong, Guangzhou, Shenzhen, zones que pràcticament no existien fa dues dècades. Shenzhen és l'exemple claríssim, és una ciutat de pescadors fa 30 anys i en aquests moments és el gran pol tecnològic i d'innovació del món, però aquesta és la previsió Xina de fer aquests clústers de ciutats. És a dir, el gran model xinès és anar a ciutats de 100 milions de persones. Fixeu-vos que la del riu de la Perla, no? De la zona de Hong Kong i Shenzhen i Guangzhou, doncs allà tens un globus, no? Un conjunt de població de 60 milions de persones, i no és estrany que allà s'estiguin produint canvis en els models de mobilitat molt interessants, que ara explicaré. O, per exemple, la zona de Xangai, no? tot aquest grup, Xangai, Wuxi, Hefei, etc., doncs són 152 milions de persones, i la zona al voltant de Beijing doncs són 112. Però els altres que veieu en la fotografia, en la imatge, són tot clústers de ciutats. O sigui que el model xinès ja és un model de grans ciutats, aglomeracions extraordinàries de quasi 100 milions de persones o de més en alguns llocs i, a més, amb una visió absolutament estratosfèrica des del punt de vista de quines inversions, de quin panorama urbà es vol definir. Clar, un quan va a Shenzhen s'adona que es produeixen coses que no es produeixen a cap lloc del món. No? Per exemple, Shenzhen ja està en aquest moment en una flota de absolutament elèctrica dels seus autobusos. No? És a dir, és la primera que ho ha aconseguit, són 16.000 autobusos, però és que estan, diuen que estan a prop de posar també els 22.000 taxis també en mode elèctric. Clar, l'avantatge, entre cometes, d'aquest model japonès és que algú diu que es faci i es fa. És un model autocràtic i resulta doncs, que ningú pot dir que no. I a més que resulta que tenen diners del sector públic i privat, o sigui, això és impossible si és una inversió molt considerable, que en aquest cas fa el govern local, però també amb una gran contribució del govern de l'estat xinès. És a dir, que hem de... La meva idea, per tant, aquí és que hem d'estar molt atents al que passa a Xina, perquè algunes de les solucions que venguin de Xina són les que acabarem aplicant aquí. O sigui, el model ja no és mirar el que fan a Europa ni als Estats Units, el model és què fan a Xina. I això és nou, sí que costa molt d'entendre i que el nostre orgull occidental ens ho impedeix, però crec que faríem molt bé de començar a mirar una mica més enllà. Entre altres coses, perquè els xinesos ho estan fent a altres llocs del món, llocs que els europeus considerem perduts, torno al cas d'Àfrica, i no sé si heu vist, doncs el tren... Baixa una mica aquí. El tren que va de Mombasa a Nairobi, aquest és un tren finançat absolutament pels xinesos, amb una infraestructura, com veieu, de primer nivell,
Ells en diuen que és un tren ràpid, bueno, aquí no, no li diríem un tren ràpid, però això és una novetat, és a dir, que Àfrica pogués disposar d'això, fixeu-vos, és una cosa que diuen quasi inimaginable aquí, no? Una inversió brutal. Això és fet pels xinos, perquè els xinos sí que estan apostant per Àfrica i saben que el principal problema d'Àfrica és la mobilitat, és les infraestructures, per aconseguir una millor distribució del territori. Això us ho he explicat per donar base a una idea una mica més abstracta, que és la idea de que el que hem d'anar és a un model més de, que podríem dir-ne d'adaptació activa. És a dir, no és tant jo vull fer això, sinó què és el que està passant i com jo puc aprendre del que està passant. Us ho descriuré amb un parell d'exemples. En aquest moment, si algú realment creu que pot dir que sap cap on va el mercat de l'automòbil, doncs és molt agosarat, no? Perquè tot i que sembla clara una aposta per l'automòbil elèctric, no se sap molt bé si aquest és un automòbil que la gent posseirà o no, si serà elèctric del tot, si serà híbrid o, com els japonesos sembla que estan apostant, doncs el millor serà de cèl·lula d'hidrogen. És a dir, estem realment en un moment en el qual és pràcticament impossible fer això. És pràcticament impossible dir, estic aquí, vull anar cap allà. Què és el que tots els que estem en aquesta sala hem après? O sigui, tots els que estem en aquesta sala hem après a planificar en una direcció determinada. És a dir, fer un projecte, vull arribar allà, 5, 10, 15, 20 anys, això s'ha mort. O sigui, aquesta idea de la planificació s'ha mort per una cosa molt important, que és la introducció de la complexitat. És a dir, l'entorn és molt més complex. Jo puc definir, posar una flota d'autobusos elèctrics, començar a fer-la i resulta que al cap d'uns mesos apareix una tecnologia superior que em fa repensar tot el que he fet abans. Aleshores, això és el que no sabem fer. O sigui, no sabem gestionar la complexitat i la solució és aquesta, que ningú sap molt bé què fer, com fer-la. O sigui, com jo em vaig adaptant i com jo vaig canviant la meva trajectòria d'acord amb les circumstàncies. Això sembla molt naïf, però vaja, porto 25 anys en aquest camp i sé que penso que és el que passarà. És a dir, hem de tenir organitzacions que siguin molt capaces d'adaptar-se en temps real, de forma activa, a canvis radicals que apareixen al teu voltant. I això no és la primera vegada que passa en la història. De fet, al llarg de la història hi ha hagut canvis que han sigut molt dràstics i que la gent s'ha adaptat de manera extraordinàriament ràpida. I ja que estic en un camp de la mobilitat, deixeu-me ensenyar aquest exemple, que és una fotografia estimada en l'any 1910 a Nova York, estimada, he dit, és el que jo he trobat, podria ser que no sigui veritat, però que deixeu uns anys abans, uns anys després, però el que és destacable d'aquesta imatge és que l'únic vehicle diguem, autopropulsat és el que veieu aquí marcat. La resta està propulsat en cavalls. És a dir, això és a Nova York, centre de Nova York, 1910, i també, permeteu-me que m'equivoqui uns anys, això és Nova York, 1913. És a dir, que en el moment en què apareixen els forts i altres, com el que hi havia a l'entrada, i la gent veu que és una solució millor que la que hi havia, és a dir, ni planificació ni res. És a dir, la gent ho adapta immediatament i ho incorpora. Clar, mireu això i mireu la proposta d'un cotxe que vola, que ens sembla ara ciència-ficció, però resulta que en el moment que aparegui i que efectivament pugui ser una solució per la gent, doncs en aquell moment la velocitat d'adaptació serà absolutament impressionant, és a dir, com mai a la història. Per tant, esteu en un sector en el qual planificar és difícil perquè no tenim ni idea realment del que ve. No és estrany que grans companyies com Volkswagen, quan per exemple defineixen la seva estratègia a 2025, clar, ja no s'atreveixen a dir en què estaran. I fixeu-vos que la visió d'una empresa com Volkswagen és: "We are a globally leading provider of sustainable mobility", o sigui, som un proveïdor global de mobilitat sostenible. La paraula automòbil no surt amb tot el text que teniu aquí. Per què? Perquè no sabem molt bé si la mobilitat serà una qüestió d'automòbil, d'autobusos, de naus voladores o de teletransportació, ni idea. Val la pena, per tant, que veiem algunes idees de tecnologia, no? Algunes d'elles són molt peregrines, però que val la pena, i jo us dic que per fer un petit viatge i passar una mica d'una estona agradable, no? Què us haig de dir d'automòbils i autobusos elèctrics? No, no cal que us digui res, no? Ja els heu vist, n'heu parlat, és una de les promeses, no? I de fet, també aquestes solucions, no? com les de Navia, d'aquestes minivans, no? que són totalment autònomes i que funcionen en trajectes, doncs, que estiguin bastant regulats i bastant definits. Per tant, això ho veurem d'una forma o altra.
No sé si heu vist que hi ha en el concepte de l'automòbil autodirigit hi ha propostes noves molt interessants, com aquesta d'Xmatic, que és una gent que agafa un automòbil convencional i l'adapta a que sigui un automòbil autoconduït. O sigui, li posen tot el sistema, bàsicament les càmeres i el sistema de control de l'acceleració, el fre i el volant, perquè es converteixi en un vehicle autodirigit. És a dir, és una mostra de fins a quin punt vaja, és una qüestió bàsicament d'imaginació, no de tecnologia. O sigui, la tecnologia està molt a prop, és una qüestió d'imaginació. O aquesta imatge d'aquí, que és una imatge bastant conceptual del que seria una petita ciutat en el moment en què apareix un automòbil elèctric que pugui connectar-se a la xarxa i a més amb tot un sistema d'energia sostenible. És a dir, la complexitat del sistema elèctric d'una regió, per no dir ja internacional, com canvia la complexitat en el moment que introdueixes un nou element com l'automòbil elèctric, és un canvi d'escala molt significatiu. No és una qüestió de, mira, más de lo mismo, no? És un canvi molt important i haurem de desenvolupar tecnologies, bàsicament software, de gestió de sistemes complexos inimaginables. Aquí tenim un altre exemple de coses que estan al món, no? que demostren que es poden fer coses, que segurament no són encara aplicables en gran escala, però que són possibles. Aquest és el primer tren absolutament propulsat amb energia solar del món. Està a Austràlia, és un experiment, de fet és una petita via, i el que fan és aquest sistema de càrrega, o sigui, tot i que té un conjunt de panells solars per afegir un cert batatge a la càrrega que ja té quan està parat en aquesta central, doncs demostra que efectivament és possible pensar en aquest concepte. També amb la idea que veieu que el món de la mobilitat és un món extraordinàriament atractiu per la invenció, hi ha coses insòlites. En el món de l'aviació, curiosament, n'hi ha moltes. No sé si heu vist aquest aparell. Això és un avió que porta 7-8 persones, que té aquesta característica que vola sobre la capa, no?, d'aire que es produeix per fenòmens aerodinàmics sobre una superfície líquida i amb un consum molt inferior al que seria l'habitual. És, per tant, un transport ideal entre illes i que no... Simplement poso com a exemple que d'aquests en trobaríeu moltíssims. És a dir, és un camp que està estimulant moltíssim les neurones de molta gent, no? I després coses com aquesta, que suposo que heu vist, no? O sigui, la idea que en un lloc com a Mèxic, no?, a Ciutat de Mèxic, doncs incorporin una altra solució de mobilitat per raons que no tenen res a veure amb el cost de la infraestructura, sinó amb la dificultat de tirar a terra moltes vivendes, és a dir, per tant, és la solució de crear una capa per sobre, és a dir, una capa, una tercera dimensió, que és amb la tecnologia que en aquell moment doncs podíem fer, però que d'aquí res serà un altre tipus de vehicle, però mostro una tendència que és la idea de que hi ha capes en els llocs en els quals la propietat del terreny doncs és molt difícil de modificar, no? També tots els esquemes que la gent pagui per poder moure's per un territori. Els primers van ser el model del congestion charging del centre de Londres, que quan ho van fer la gent pensava que estaven sonats i que s'ha convertit en un estàndard a molts llocs, per exemple, a Ciutat de Singapur. O sigui, a Singapur, absolutament, o sigui, no, pràcticament tots els carrers de certa importància pels que passes doncs són carrers que tenen algun tipus de metering, no?, algun tipus de mesura d'allò. De fet, no sé si veu que Singapur és el país que s'ha plantejat fer més difícil que cap altre el tenir un automòbil. Suposo que ho sabeu, però està estimat que un automòbil que costa uns 89.000 dòlars de Singapur, doncs el cost de posar-lo al carrer són exactament també 90.000 dòlars. És a dir, que has de pagar el doble de l'automòbil simplement perquè pugui circular. I en les últimes imatges que no he posat, però que he vist, el cost de matricular un automòbil elèctric en aquests moments és extraordinàriament més baix que el d'un automòbil de consum de combustible convencional. També en aquesta línia, en la línia de noves idees de mobilitat, hi ha uns quants experiments al món, com aquest d'aquí, que està a Oregon, que és de com podem passar que la gent pagui el cost de les infraestructures, pagant per la gasolina,
és a dir, les taxes a la gasolina, de pagar realment per quilòmetre. O sigui, la idea és, bueno, si tu tens un cotxe i no l'utilitzes, no tens per què pagar tant que un altre que l'utilitzi. Bueno, aquest és un dels models que hi ha al món. Bàsicament consisteix en un petit dispositiu que poses al taulell de control de l'ordinador i hi ha una sèrie d'empreses de serveis que fan aquest metratge i la idea és que diguem, tu pagues un cèntim per milla i si estàs fent moltes milles, si estàs fent poques milles i has carregat el cotxe de combustible, tens dret a que et retornin les taxes que has pagat de gasolina si no has utilitzat el número de quilòmetres pels quals aquella gasolina et permetia circular. En qualsevol cas, és a dir, moltes idees que no tenen a veure tant amb el hardware, sinó com en el software. Ja que estic aquí, és evident que el món de la mobilitat passarà també per tota una qüestió de software, d'aplicacions. Aquest és el gran miracle, no?, que hem viscut els que estem en aquesta sala, com hem passat d'aquell escenari dels anys 90 a aquest escenari per explotar. No és estrany, doncs, que coses com Waze s'hagin convertit en un estàndard, és a dir, molta gent utilitza això per determinar quin és el millor trajecte per anar d'un lloc a l'altre, o que, per exemple, tinguem, jo què sé, estudiants d'institut a Catalunya, com aquestes quatre joves, doncs que siguin capaces de fer una app que ha guanyat un premi internacional per la idea de poder comprar i compartir bitllets d'autobús i metro. No? Si la idea és, bueno, perquè haig de tenir una targeta, perquè no puc comprar una sèrie de bitllets que em queden al meu mòbil i fins i tot que puc compartir. O sigui, jo vaig, tu no tens bitllet, te'l passo, per què? Perquè tu baixes abans del metro i si baixes abans, per tant, qui es queda la targeta? És a dir, la idea de digitalitzar totalment el que és un bitllet de transport, poder-lo posar sobre el teu mòbil. I fixa't, ja són generació, com he dit, de millennials molt joves, quasi post-Z, que pensen que el mòbil és l'instrument que han d'utilitzar per absolutament tot. Ja que us he dit que faríem un cert viatge divertit al futur, clar, fa uns anys que hagués ensenyat això, doncs hagués semblat un cert acte arriscat, no? O sigui, però la realitat és que això està més a prop del que ens imaginem. No? O sigui, la idea del flying car, no? del cotxe volador, és una d'aquestes promeses que sentim des dels anys 50, però que resulta que potser ha arribat el moment en què efectivament s'acaba convertint en realitat. No? I fins i tot al nostre territori hi ha start-ups que estan intentant fer o això o coses com aquestes, és a dir, vehicles autopropulsats, aquest és xinès, vehicles propulsats amb el concepte del dron per dues persones, que canviarien radicalment el model de mobilitat d'una ciutat, especialment el que seria el commuting. No? O sigui, la idea és, jo no m'imagino tant això dintre d'una ciutat, sinó com arriba la gent a la ciutat des d'un hinterland de més de 100 quilòmetres, no? Que a més és el range que poden tenir més adequat. No sé si heu sentit parlar de Lilium. Lilium és una de les millors iniciatives en aquest camp, a més és europea, és Alemanya en concret, és un vehicle doncs, de totalment elèctric, d'enlairament vertical, i bueno, que té una velocitat màxima de 300 km per hora i un range de 300 km. Això simplement no està encara al mercat, però és interessant veure-ho i dir, això existeix, és a dir, això és possible, no? És a dir, no estem parlant d'una entelèquia, sinó estem parlant de desenes d'empreses al món que estan lluitant, que estan treballant per un concepte de mobilitat personal molt avançada i sostenible, que és el títol que li he donat. O sigui, la gran pregunta és si això ho veurem o no ho veurem els que estem en aquesta sala. Els més joves no tinc cap dubte, els meus fills estic segur. Per què? Perquè resulta que la tecnologia que tenim en aquests moments és una tecnologia, la tecnologia que deriva dels drons, totalment nova, és una tecnologia que ha aparegut del no-res i, per tant, és possible. I després perquè hi ha gent molt imaginativa, no? Com aquest d'aquí. We'll be right back.
és així, si no està trucat això. Per tant, no estic dient que això sigui l'estàndard, però que la combinació de la tecnologia i la imaginació en els propers anys generarà resultats extraordinaris. Fa uns pocs mesos ens vam presentar un concurs internacional d'una gran empresa d'infraestructures que el títol del treball a realitzar, jo vaig al·lucinar, no? O sigui, vaig dir, hòstia, estic veient això, no estic veient això. El títol del treball a realitzar era les oportunitats de les infraestructures pels cotxes voladors. Estic parlant d'una gran empresa d'infraestructures. O sigui, jo llegia, realment aquesta gent està ja pensant en quines infraestructures seran necessàries pel cotxe volador? I sí, era aquest l'objecte. I de fet, quan mires els informes que hi ha al voltant, n'hi ha centenars, totes les grans consultores del món, com aquí Deloitte, estan pensant en què representarà aquesta revolució de la mobilitat personal basada en aquest tipus d'aparells. I poso aquest en concret perquè molts d'aquests estudis el que diuen és que el gran problema no és el tecnològic, el gran problema és la psicologia de l'usuari. És a dir, si la gent realment estarà disposada a volar, és a dir, i volar no amb una parella en el que et fiques i no veus res, sinó volar amb una carcasseta en el que hi ha dues persones i que estàs volant a 300 metres d'altura dintre de la capa lliure, ostres, i uns altres que estan movent-se per allà. És a dir, que realment el més important en mobilitat en aquest àmbit tan atrevit serà què vol el ciutadà i a què està disposat. És a dir, que tenim, i amb això acabaré, una necessitat extrema d'entendre millor a què dona valor un ciutadà. Deixeu-me utilitzar aquesta imatge que crec que és molt interessant per transmetre's què vull dir. Aquesta és la diferència entre el que nosaltres proposem, els que dissenyem coses, i el que fa la gent. És a dir, i poso un exemple de ciutat que ho il·lustra molt bé. O sigui, l'arquitecte ha insistit en que la gent faci aquest angle i la gent el que fa és passar pel mig. No? Això que us haig de dir, no? Vull dir que els que esteu a ciutats i poblacions ho sabeu perfectament. La pregunta és, què fem? És a dir, seguim insistint en que la gent hagi de passar per allà o fem això? O finalment decidim pavimentar el lloc per on passa la gent? És una pregunta singular, Això és Barcelona i he trigat 25 anys a fer això. Ho dic perquè jo ho he vist a prop. 25 anys, si fa 25 anys que ho veig, que estava gent, i al final ho han pavimentat. Clar, quan estic dient això, estic dient, quan parlem de la bicicleta en una ciutat, realment entenem per què la gent fa servir o no fa servir la bicicleta? És una qüestió d'arcarrir el bici? És una qüestió de que no saps on deixar-la perquè no te la robin? De què és qüestió? És a dir, crec que l'anàlisi que es fa no és moltes vegades una anàlisi dels aspectes més psicològics o del que en aquest model d'innovació diem els elements de valor. És a dir, què és el que algú, a què dona valor? Què és el que fa que faci allò o no faci allò? Us mostro un petit vídeo que també il·lustra fins a quin punt avui hi ha moltes solucions que permeten pensar d'aportacions noves de valor. Mireu una bicicleta com aquestes. Una bicicleta que de manera ultra senzilla canvia d'una posició a una altra per poder portar una maleta, augmenta de manera significativa el valor que té aquesta bicicleta. Sí, perquè resulta, si tu has de moure per una ciutat i el límit que té una bicicleta és el poder portar l'objecte o no, doncs resulta que aquesta solució t'augmenta el valor, com dic, de manera significativa. No? O, per exemple, el fet de disposar de grans pàrquings, el fet de disposar de llocs en els quals puguis deixar la bici, que és el model holandès, podríem dir també danès o escandinau en general, clar, és una de les solucions que tots els que portem bicicleta esperem. Jo em moc molt en bicicleta elèctrica per Barcelona, ho trobo extraordinari, la meva pròpia, sensacional. Problema, on la deixo? O sigui, jo aniria absolutament a tot arreu en bicicleta. O sigui, Barcelona és ideal per anar amb bicicleta elèctrica. El problema de pujar cap a la muntanya no existeix en una bicicleta elèctrica. Gran problema, on el deixes? Tot això vol dir que, de nou, que hem d'analitzar els models de valor. Hem d'entendre, per exemple, per què barris que existeixen ja a zones del planeta poden funcionar perfectament sense cotxes. Aquest és el cas de Friburg, Alemanya. Friburg és una de les ciutats més verdes del continent. De fet, potser és l'estrella, no? de ciutat totalment sostenible. I ara hi ha un barri que es diu Bauban, que el cotxe no existeix. O sigui, la gent no vol tenir cotxe i no et pots moure en cotxe. Per tant, què és el que es pot aprendre? I per què la gent vol traslladar-se a aquest tipus de poblacions? Què fa, per exemple, que a la Índia la gent no vulgui posseir un automòbil? Tornem a lo d'abans. Quina és la raó psicològica per la qual tenir un cotxe és un problema i no els hi afegeix gens de valor?
O, per exemple, també, què podem aprendre de llocs en els quals s'estenen directament a un model alternatiu a la mobilitat? Això és Ruanda, això és la nova fàbrica de Volkswagen a Ruanda, que ja parteixen de que la gent no comprarà un automòbil. No podran comprar un automòbil. Per tant, la idea és, des del principi, com el compartiran, com el faran servir, etc. Tot això està lligat amb una última idea abans d'acabar, que és el que realment la mobilitat, l'estructura de les ciutats, té molt a veure al final en com s'estructura econòmicament una ciutat, o sigui, el cost del territori. Aquí teniu Londres, de nou, per posar una mica coherent amb la imatge que he posat anteriorment. Els espais que veieu en blanc és els espais on no pots trobar una vivenda per menys de 250.000 lliures. Fixeu-vos, pràcticament tot Londres, 250.000 lliures, 300.000 euros. És a dir, ni ho pensis. O sigui, en aquesta zona blanca, ni ho pensis. I perquè veieu, les zones més fosques són les que estan més cares. És a dir, en una ciutat d'aquest tipus, en una ciutat que té aquesta estructura econòmica, necessàriament hem de pensar en que la gent viu lluny, no? Aquí teniu una petita també evolució al llarg de les dècades de Houston, que és un altre cas de gran creixement urbà. O sigui, en els últims 40-50 anys, aquí veieu la simulació, Houston ha crescut d'una manera exorbitant, i es creu que la raó principal per la que Houston ha crescut és perquè la vivenda era assequible. És a dir, perquè era el lloc dels Estats Units en el qual podies aconseguir viure millor, amb menys preu. La raó principal és que els ajuntaments no van regular gaire, és a dir, van deixar fer, no estic dient que sigui bo, però vull dir, l'efecte és que van aconseguir un creixement extraordinari del territori amb aquesta imatge, no? Amb aquesta imatge de l'spread, no? de la possibilitat de que tu tinguis la teva casera. I aquesta imatge la poso perquè això que veieu aquí, millor que ho recordeu, perquè això desapareixerà, o sigui, això no ho veurem molt en les properes dècades. És un miratge, és una imatge que jo crec que no es repetirà en la història, perquè és absolutament insostenible des del punt de vista energètic, des del punt de vista de l'aigua i des del punt de vista, sobretot, de la mobilitat. De fet, sorprèn molt quan llegeixes informes sobre el futur de les ciutats que diuen que el futur de la ciutat és això. O sigui, el futur de la ciutat és grans acumulacions en altura. La frase que s'utilitza és higher is greener, és a dir, quan més alt, més verd, perquè es pot aconseguir unes grans eficiències en la distribució de l'energia, i si tens un bon sistema de mobilitat, sistema de transport públic, realment aconsegueixes una eficiència energètica, com dic, sobretot, i en consum d'aigua extraordinària. Això és el cas de Hong Kong, que és un paradigma, diguem, molt important. Molt bé, per tant, jo acabaria dient que el que us estic dient és que hi ha un concepte que es diu la piràmide d'elements de valor, que és les preguntes que t'has de fer sobre a què donen valor un usuari per poder definir alguna cosa. La gent valora que li estalvia temps, que li simplifica la vida, que li estalvia nutjos, li redueix el cost. Si la pregunta és, quan ens posem a dissenyar una solució de mobilitat, cada vegada més haurem de preguntar què és el que l'usuari valora. O sigui, la injecció de la idea valor percebut en el món de la mobilitat em sembla una de les grans necessitats dels propers anys. I per acabar, doncs, les conclusions serien que estem acostumats a un món d'infraestructures més semblant a això, és a dir, bueno, són molt, coses molt planificades, de gran envergadura, de gran cost. Aquest és el cas del Crossrail a Anglaterra, que jo crec que serà l'últim que veurem a Europa durant moltes dècades. Europa no tindrà diners per fer això, almenys aquesta és la meva percepció. És a dir, per tant, haurem d'anar a un altre tipus de coses, segurament de menys envergadura, més eficients i més intel·ligents, no tan massiva com això. És la meva opinió, ja ho veurem, potser m'equivoco. I després que tindrem una sèrie de problemes que no ens imaginem que tenen a veure més amb la ruptura social. Fixeu-vos en aquest titular de fa uns mesos. Els sindicats i la pròpia patronal, demana al govern que frenés el cotxe elèctric, perquè bàsicament consideraven que l'empresa no està preparada. No sé si heu sentit, val la pena comentar-ho, que la indústria automobilística europea està molt preocupada per les últimes regulacions del
Parlament Europeu, sobre la disminució del nivell de contaminació. Digues, per què estan preocupats? Digues, que volen contaminar? No. El problema és el temps que li han donat i la poca inversió que existeix a Europa en el punt clau que són les bateries elèctriques. És a dir, en aquests moments, qui domina el mercat de les bateries elèctriques són Xina i Corea, i si tota la indústria automobilística europea s'ha de posar a fer cotxes elèctrics, preparem-nos perquè desapareixeran totes. Perquè la meitat del cost d'un automòbil elèctric està en la bateria, i si la bateria és Xina, doncs dominen totalment el mercat. Perquè seran ells els que podran posar un automòbil més barat. És a dir, que realment preparem-nos perquè tant aquesta imatge com aquesta imatge mostren un futur de dificultats, d'inversió i d'ordre social. I per acabar, la idea de que tot això serà un món de dades. O sigui, serà un món de com les dades es converteixen en el nou petroli i per tant tenir dades de com es mou la gent, cap on es mou, en quin moment, etc. Quan vaig posar el títol d'un transport personal i sostenible, que és un futurible, no? Ja heu vist que el meu objectiu aquí ha sigut més obrir camp i dir què passarà en les properes dècades. Clar, les dues paraules són molt controvertides. Personal, doncs tindrem aquests mena de cotxes voladors, i després sostenible. Bueno, són dos difícils d'aconseguir al mateix temps, i la veritat és que l'única esperança que tenim de que això passi és la de les noves generacions. No sé si he tingut ocasió de veure aquest speech, no?, d'aquesta estudiant en l'últim fòrum de Davos, la Greta Thunberg, que va fer un speech molt enfadada en què reclamava a la gent que estava a Davos que realment fessin alguna cosa, o sigui, però els exigia que fessin alguna cosa per conservar el planeta que ella heredaria. No? I per tant, el futur o els fan aquests, o sigui, o aquesta generació canvia els models de mobilitat, i ho vull incorporar perquè fins ara no he parlat de tot el que fem en mobilitat tindrà una lectura que és quan sostenible és. Perquè els que estem aquí, doncs pot ser que no ens preocupi, però els que venen els hi preocuparà moltíssim. O sigui, en l'agenda política d'aquestes generacions, el número 1 de l'agenda serà la sostenibilitat. Perquè ho viuran de manera extrema. O sigui, començaran a veure problemes del planeta a conseqüència del canvi climàtic. I quan veus això, doncs dius, fantàstic, tinc una esperança, però quan veus això, que és que durant justament aquest Davos, doncs més de 1.500 individus van a Davos amb els seus aeroplans privats, no? Doncs penses a quant lluny estem d'aconseguir que realment qui està en aquest moment dominant el planeta entengui fins a quin punt és important la sostenibilitat. Molt bé, moltes gràcies, espero que hagi estat d'utilitat aquest viatge de manera almenys més oberta. Moltes gràcies, senyor Cornella, molt interessant, enhorabona.